Miquelol combina amb Alberto Perea, intenta marxar Alberto Perea, que bé, Alberto Perea, atenció, Perea, canta-m'ho Jordi, lo revienta Alberto Perea. Queden 4 partits. Ho tenim molt a prop. Hem arribat on som ara gràcies a l'esforç de tots. Gràcies al treball de cada dia. Però també gràcies a tu. És bona per Pitu com a davall, intel·ligent a l'àrea, aguanta la trompada del central! Quan tot començava, vas confiar. Espera perquè la passada és bona de Pitu, és bona per Sergio León, se'n va del porter, pot tenir el porter de Gordo Cornovet! Quan anàvem mal dades, va resistir. Bona la passada Pitu, Sergio León, vinga! Pati, pata, patum! La centrada que la recull el segon pal! Dominació René Roman per tercera vegada! I tu, com nosaltres, no et vas rendir mai. Quan vam remuntar, vas vibrar amb nosaltres. Centrada Pitu! Ara, en aquest tram final, en necessitem més que mai. Aquest dijous hem de lluitar junts. Aquest dijous seràs la peça clau. Aquest dijous ho aconseguirem.